Total. Com jo sabia una mica, m'han perfeccionat el que diu, el que ha dit La Lourdes, oral i escrit, no? Sí, més, una mica més. I t'ha sorprès que la liqui... A l'italià què tal? Home, he après un idioma més. Vale. I t'ha agradat la liqui com a professora? Sí. T'ha agradat molt, vale. I tu? Ai, un paper aquí. Vale. A veure, què has après del català de la liqui? Bueno, pues aprendre a escriure sobretot perquè és més complicat. Sí. Entre les dièresis, els punts, tot el que hi ha, l'accent obert, tancat i tot això no és fàcil, però també m'ha portat moltes coses, d'aprendre coses noves, de comprensió lectora, I t'ha sorprès que ella és italiana i que sàpiga també el català i que defensi el català d'aquesta manera? No, m'ha sorprès molt. Sí. És una noia que no és catalana però li agrada l'idioma i el defensa perquè li agrada, no? Ja. I I a l'italià? I a l'italià pues, és una cosa que m'entusiasma i sempre que puc ara llegir. I com professora com la veus? Bé, molt bé. És molt bona Molt bé. com a mestra. Molt bé. I tu com la veus com mestra? Molt bona. Molt bona.